Que és tot un honor visitar la Pobla de Lillet com a presidenta de la Diputació de Barcelona. Vull agrair a l'alcalde la seva acollida i oferir-li el compromís de la Diputació que presideixo per seguir millorant els equipaments, els serveis i la carretera, així com tota la col·laboració que sigui de menester. El Berguedà és un territori singular que mereix la nostra atenció per garantir l'adequada prestació de serveis. Alcalde, regidors, coratge i endavant. Bé, sortim doncs d'una reunió que hem mantingut amb l'alcalde de la Pobla de Lillet i concretament doncs hem abordat diferents qüestions que són de prioritat pel municipi. Aquesta població té gran riquesa cultural perquè té doncs un patrimoni cultural interessantíssim que prové doncs de la senyor Güell, de la família Güell i concretament de l'arquitecte Antoni Gaudí. Aquesta és una oportunitat per la Pobla de Lillet i nosaltres avui amb l'alcalde vèiem les diferents oportunitats per posicionar doncs, encara millor aquest patrimoni cultural que té la població. Hem parlat doncs, de diferents instruments, no només de la xarxa de governs locals, sinó també del FEDER que doncs, a la comarca ha presentat, on doncs, el municipi de la Pobla hi tindrà oportunitats, i també doncs, d'altres qüestions més de manteniment de la població que són essencials per garantir el dia a dia dels ciutadans. Hem parlat del xalet del Callaràs, de que estem dintre d'un que és un projecte comarcal, que hem rebut un FEDER, que hem rebut una part del foment del turisme i l'altra part que dies enrere el president del Consell Comarcal va anar a signar, que és el 25% que hi posarà la Diputació. Hem quedat amb la presidenta que això ho aniríem a veure perquè ja ell en el seu moment ja hi va apostar dintre d'edificis singulars i tenim una part feta d'aquest projecte que és l'escala tal com la va deixar Gaudí. Hem parlat dels Jardins Artigues, una altra obra del mestre Gaudí, d'uns ponts que estan malmesos, que els hauríem de reparar, i hem parlat de el que és el dia a dia de la població, de lo que és reparar part del centre de la població canviant els paviments i un parell de carrers que s'haurien d'enquitrenar.